Tots el coneixem com Emilio el Geganter. Gent de Caldes, prepareu-nos per fer fora la mala vella. Que comenci la dansa. Gràcies. Una vila amb molts d'infants i mana una dona vella que no menja ni pa ni glans. Menja pel pis i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons. La senyora ens vol parella i al seu castell anirem perquè encengui una graella on ens hi escalfarem. Menja pel pis i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons. Vidalot, toca campanes, fill de la vidala del mercat, a tota la nostra mainada una nova dansa ha ensenyat. Dansen per guarir l'ànima, per foragitar els mals esperits que una vella amarregada vol forjar dins dels seus pits. Per no menjar tanta costella, deixar de banda greixons i pel pis de l'hort de la vidala, al mercat trobarem codonys i raïms. Però Caldes de Malavella, una vila amb molts infants, i mana una dona vella que no menja ni pa ni glans, menja pel pis i costella, menja godalls i lletons, menja freixura i girella, menja pernils i greixons. Què són les guerres si no l'holocaust dels joves per complaure els vells poderosos? Avui la mala vella torna per recordar-nos que solament el poble unit pot vèncer el mal. Thank you.
L'ombra del castell es projectava terrible sobre tot el poble. Temps aquells de por i de foscor. Les nenes i els nens són el preuat tresor d'un poble. La foscor i la por són les armes del mal. Ens has portat el plor i la desesperança. Ens has pres filles i fills. Ens has empès a la covardia, a l'individualisme. Maleïda siguis per sempre. La teva ànima infesta només es pot vèncer amb un heroi net de cor que anunciï la revolta contra el mal. El seu nom, Maurici. Thank you.
mal ha estat vençut. És l'hora d'honorar el que s'ha perdut i de recuperar l'alegria per fer brotar els camps i els horts de nou, per celebrar el dia del poble, per oblidar el dolor i per dansar i fer festa. És l'hora de transformar l'horror en record, el record en crònica, la crònica en història i la història en llegenda. Avui, com a recordança i advertiment, un any més, convertim la llegenda en dansa, la dansa de la mala vella. Que m'ha passat en la plaça.